Hola a tots, com esteu? Estem en la setmana del dilluns 4 de maig i vos vaig explicar el joc número 5, 3 en ratlla a distància. Les regles també les teniu en el vídeo de Jocs al Pati. En el número 11 està explicat el 3 en ratlla. Bé, en aquest tipus de joc modificat que hem fet, anem a treballar els desplaçaments, els diferents desplaçaments. Segons el desplaçament que triem, treballarem amb més intensitat o menys, i també la resistència, perquè l'objectiu del joc és aconseguir que les 3 fitxes del 3 en ratlla es queden en línia, bé siga en vertical, bé siga en horitzontal o bé siga en diagonal. Nosaltres hem fet el tauler conforme ho tenim amb el material que tenim ací a casa. Com vegeu, hem utilitzat els cinturons de roba, d'acord? Com vegeu també, la distància és el llarg del corredor. I el primer que anem a fer, també les fitxes, són o un equip en poteix en llaunes de sardinetes i l'altre equip en llaunes de tonyina, de besuga. Anem a triar en pedra, paper i tisores a veure quin desplaçament anem a fer esta vegada. Vinga, pedra, paper i tisores a la d'una. Pedra, paper, tisores. Pedra, paper, tisores. Guanyo jo. Anem a desplaçar-nos a la pata coixa. Esta vegada a la pata coixa, vinga. Jo tinc les sardines i vaig allà. I tornem a l'altra cama, per exemple. Jo ja estic preparat en l'altra. Molt bé. A l'altra cama. També estem treballant l'estratègia, a veure la col·locació de les fitxes com la fem. Ara ja haurem acabat de col·locar totes les fitxes i se trata d'anar desplaçant-nos i manejar una d'elles fins que al final aconseguim l'objectiu. Per això estem també treballant la resistència. Ara fes tu. Ho has aconseguit? Ha guanyat. Ara mirem a veure i l'equip de la tonyina ha aconseguit fer 3 en ratlla. Ara ja seria agarrar i fer una altra partideta. Com? Canviem el desplaçament. I així ho farem més dinàmic i més divertit. Vos aconselle que jugueu en família i en els vostres germans o pares. I graveu-se que tinc moltes ganes de veure-us. Adeu!